El Grup Tersa som una companyia pública especialitzada en la gestió de serveis ambientals relacionats amb l'economia circular, amb l'objectiu de seguir aportant solucions al repte de la gestió de residus i a la generació d'energies renovables. Hem apostat per la instal·lació d'un nou sistema catalític d'alta temperatura desenvolupat a la planta de valorització energètica. Aquesta planta, que es troba a Sant Adrià del Besòs, és una instal·lació que realitza el procés de combustió del rebuig, la fracció que ja es considera no reciclable i que procedeix de les plantes de tractament mecànic biològic. D'aquest procés en generem, d'una banda, electricitat i de l'altra, vapor que subministrem a la xarxa de fred i calor de la zona Fòrum i el districte del 22@ de Barcelona. En aquest procediment i alineats amb les mesures mediambientals de l'AMB i l'Ajuntament, el Grup Tersa fa un pas endavant amb la instal·lació d'aquest nou catalític que depura els gasos que es generen durant el procés de combustió dels residus. L'objectiu principal d'aquest nou projecte és la reducció d'emissions d'òxid de nitrogen fins a un 50%, situant-nos molt per sota del que establirà la futura normativa europea, coneguda com a PREF. El Grup Tersa se situa al capdavant de la innovació i del progrés, amb l'afany de millorar contínuament en l'assoliment dels màxims estàndards d'eficiència i sostenibilitat ambiental. Per fer-ho possible, la companyia ha fet aquesta aposta de futur, d'una durada de 5 anys des de la planificació fins a la construcció i amb una inversió de 18 milions d'euros. En aquest llarg camí s'han anat assolint grans reptes tècnics per integrar el nou catalític, efectuant obres en la planta actual, tot respectant el límit de la línia de costa. Res no hagués estat possible sense un gran equip humà, implicat i compromès, com el personal de planta de la PBE i gràcies al suport d'empreses proveïdores internacionals. El recent sistema catalític ha incorporat les últimes innovacions tècniques del mercat amb la finalitat de reduir les emissions de la planta i el consum elèctric. La innovació principal ha sigut la substitució de les mànegues filtrants per les noves Low-Track, que permeten una major retenció de partícules. El Grup Tersa s'ha convertit en la primera fàbrica d'Europa en instal·lar-les i la primera planta de valorització del món. A aquesta s'afegeixen els variadors de freqüència, que aporten major reducció d'harmònics THDI i l'ús de tecnologia BIM per a un disseny més òptim i eficaç en les diferents fases del projecte. El resultat del projecte es materialitza en una considerable reducció d'emissions d'òxid de nitrogen, amb la qual cosa es millora l'impacte ambiental i amb una millora en l'eficiència energètica. Persistim en la nostra voluntat d'innovar per millorar la nostra activitat, de comprometre'ns amb les persones i amb l'entorn i amb una clara vocació de servei públic.